Així mateix, a l'Ajuntament, al mostrador de baix, hi ha un tríptic que porta per títol Rutes turístiques entre comarques, on apareixen rutes que combinen cultura, història, tradició i gastronomia de poblacions de les comarques de la Vall d'Albaida, la Ribera Alta i Baixa, la Safor, la Canal i la Costera. Si mirem el llistat de poblacions, Canals no apareix. No és aquesta una oportunitat més perduda per donar a conèixer Canals, la seva cultura, la seva història, les seues tradicions i la seva gastronomia? Gràcies. Bona nit a tots. Estic d'acord amb tu, s'ha perdut una bona oportunitat, però tal vegada no hem estat perquè no podem estar, ja que organitzava la Mancomunitat i no estem a la Mancomunitat. De fet, els fullets estan perquè jo me poso en contacte amb els de la Mancomunitat i per a formar part, crec que el projecte és molt xulo i a mi m'agrada molt, vaig estar preguntant, però a Canals no la deixen participar si no està des de la Mancomunitat. Jo ho he intentat i la resposta és entreu a la Mancomunitat. Entonces, estic d'acord. A mi me pareix molt xulo, però no podem participar.